totes i a tots al concert didàctic Carmina Burana in vivo, que ens ofereix el conjunt instrumental de Proeso. Mentre heu anat entrant i seient-vos, heu pogut gaudir dels excel·lents dibuixos que molts de vosaltres heu realitzat inspirant-vos en les miniatures del Còdex Buranus, dels Goliards. En acabar el concert, atorgarem els premis dels dibuixos seleccionats. I ara, amb tots vostès, el director musical Juan Antonio Pérez Pardo i la banda sinfònica de Proeso. Rebem-los amb un fort aplaudiment. Bon dia a tots i a totes. Bon dia. El grup instrumental Proeso vos dona la benvinguda a l'edat mitjana. Mireu, sabeu que en aquest moment, del segle V al segle XV, passaven coses com les que passen ara. Hi havia gent que es dedicava a dir com s'havia de comportar el món, es prohibien fer quasi de tot, i en aquest moment de l'edat mitjana, aquest poder estava en mà, sobretot, de clergues, retors i monjos. Veritat? També hi havia gent que es rebel·lava contra això. No acceptava aquestes normes i es dedicava a criticar i a contar coses riguent-se un poc d'aquest poder. Aquests fenòmenos, aquesta gent que ho feia, eren els Goliards. Els Goliards eren monjos que havien expulsat dels monestirs, també eren estudiants d'escoles catedralícies, eren com clergues que se n'havien eixit un poc d'aquest ambient i anaven errant per els camins, escrivint cançons, contant les coses que passaven i portaven una vida un poc lliure, no? Ells anaven a les tavernes, bevien molt... Ells van fer una sèrie de poemes dels quals s'han agarrat els textos per a fer l'obra que anem a escoltar avui, el Carmina Burana. I aquests textos anaven sobretot tenien una temàtica sobretot d'amor, amor, oh, per favor, amor. Que bonic, que bonic. Sí, la temàtica de l'amor, les crítiques a aquests personatges que no deixaven fer res. Bé, l'obra que anem a escoltar avui, el Carmina Burana, és un recull d'aquests poemes. Sí? Bé, comencem. Aquesta obra està dividida en 5 blocs, 5 grans blocs. El primer moviment, el primer gran bloc, fa referència a la deessa Fortuna. Vos sona, veritat? La deessa Fortuna, aquests textos fan referència a que si tens sort, les coses te van bé, però si no tens sort, doncs no te van tan bé. I la roda de la fortuna és una roda on quan estàs dalt, estàs guai, però quan va girant la roda, què passa? Que si estàs així, te caus. I l'altre ocupa el lloc on estaves. Quan va girant una altra vegada, i si que estava dalt una altra vegada, torna a caure. I d'això va el primer bloc, Fortuna Impratis Mundi. Bé, he sentit que abans ho heu cantat i ara anem a fer un xicotet assaig del primer bloc, de la Fortuna, perquè així les coses són diferents en el carrer. Fem un primer assaig, sí? Per favor, Fortuna.
Seguiu, que s'ho sabeu, molt bé. Molt bé. Bé, s'ho sabeu superbé, que guai. I seguiu i tot. Mireu, teníem una pantalla ahí, us anava ficant la lletra, encara que m'ha xivat que molts de vosaltres se sabeu de memòria i tot, Perfecte. Perfecte, que guai. Que guai. Jo dirigís un cor i el cor meu encara no sé de majors, I encara no se saben de memòria, Que guai, que guai. Ja me contaré els vostres mestres que han fet. Molt bé. El primer bloc parla de la fortuna i este bloc anem a fer en dos moviments. El primer és ixe, fortuna, i el segon es diu fortuna en blanco vulnera. I aquest segon moviment, fortuna en blanco vulnera, diu això que vos acabé de contar, que la gent que està en la roda de la fortuna, quan està dalt i gira la roda, se cau, i li van altres coses. A veure, ha vingut per ahir, tenim per ahir un senyor Goliat, anem a preguntar-li, senyor Goliat, què diu el text del segon moviment? Al tron de la fortuna m'havia assegut jo elevat, coronat amb les variades flors de la prosperitat. La roda de la fortuna gira, jo descendesc humiliat, un altre és portat cap amunt. En aquest moviment no canteu, en aquest moviment sols tocar a la banda. Així que anem a fer ja directament el primer bloc, o fortuna i fortuna en blanco vulnera. Ara sí, ja cantem tots. Sí? Comencem.
segon bloc. Mireu, després de parlar de la fortuna, en la cantata del Carmina Burana hi ha una altra part que es diu primavera. Què passa en primavera? En primavera anem a un oratge, anem al camp, anem al prat, estirem ahí, estem gaudint de l'oratge, del bon rotllo, els amics, veritat? I mos diu el compositor Calor d'un dels poemes: ens hem d'enamorar i tindre 1000 nòvios, 1000 nòvies i passar-ho tot superbé. Sí? Aquesta part, mira, molts estan rient d'ahir. Serà perquè tenim 1000 nòvios i 1000 nòvies. Aquesta part té 4 moviments, anem a fer 4 moviments. El primer es diu Etxe Gratum, que m'han xivat que si ho sabeu també. Etxe Gratum, al Prat, que canta un poc això, que ha vingut la primavera, estem guais, irem al Prat i estem aquí per això, gaudint de tot. Després hi ha un moviment que és una dansa, perquè en el Prat hi ha molt espai per a dansar, i és un moviment instrumental. Sentireu la banda que toca una cosa molt rítmica. El tercer moviment es diu Floret Silva, que després de dansar, què fem? Després de dansar estem cansats i descansem. Ens tirem ahí i xerrem, 1000 nòvios, 1000 nòvies. Bé, i a veure què diuen, senyor Goliat, què diuen les xiques del cor en el Floret Silva? Què diuen les xiques? El bosc està florint. On està el meu antic amant? Se'n va anar d'ací a cavall. Ai, qui m'estimarà? Qui m'estimarà? Això és amor, Amor? Molt bé, molt bé. Bé, anem a fer un xicotet assaig de l'Etxe Gratum, sí? Perquè m'han contat que s'ho sabeu també. Etxe Gratum, per favor. Primera lletra soles. Que guai, molt bé, si ho sabeu, perfecte, molt bé. Aquest bloc de la primavera acaba parlant de reis i regnes. I els instruments que més defineix quan entra un rei o una reina és el corall de metalls. Aneu a sentir la cridada de la reina. Per favor, metalls, fem la cridada de la reina. Bé, ja ha vingut la reina i ara necessito la vostra col·laboració. Al final del moviment necessito que feu un hey superfort. Per favor, atenció, per favor. Si ho fem tots a la vegada sona millor. Tots i... I ara, molt curtet, escolteu. Hey, fort però curtet. I això no s'ha d'enterar que és curtet. Més curtet i...
Estigueu atents, que els nens tenim una oportunitat d'assaig. Atenció! Vesta, acceptem. Molt bé. Anem a tocar sencer el segon bloc. Comencem en aquest segon. Atenció. I ara sí que fem les tres lletres, sí? Heu d'estar en silenci perquè la flauta us dona el to de la primera nota. Sentiu? Gràcies.
Ei, molt bé. Ara sí, gràcies. Aquest és el bloc que ve ara parla, mireu, en l'edat mitjana sabeu que no hi havia tele. No hi havia tele, no hi havia mòbils, no hi havia WhatsApp. I la gent que anava quan tornava de fer les seues coses, feien en el camp i això, on anava? A la taverna. I anaven a les tavernes, hi havia vi, cervesa, una quantitat de coses que no vull ni pensar. I jo he convidat a aquest concert un amic que l'ha vist en un bar allà fora i estava bevent-se una cervesa i dic, no veig, i no sé com anirà allà, però anem a seguir el corrent. Sí? Ell ens va vindre, suposa que començarà a cantar, sense jo dir res, començarà a cantar i anem a contestar-li. Ell pegarà un crit i nosaltres anem a tornar aquest crit. Mireu, ho vaig a fer en la banda i vosaltres després ho haureu imitar. Ell farà una cosa així. Bafna! Anem a tornar a fer en la banda perquè no s'ha entenat molt bé. Ha de dir Bafna. Bafna? Com si diu Bafna? Ho senti, veritat? Igual.
Una una altra vegada. El xic este, que no sé com anirà, dirà... Ara anem a practicar. Ara vosaltres. Atenció! Ho farem més curt i 3 vegades. Heu de sentir el timbal, Bernardo, per favor, pega una timbal a fora. Molt bé. I després de cada timbal fareu el baf. Atenció. 3 vegades. Ara, atenció. I ara 4. Acceptem, molt bé. Vale. I quan acabem, en lloc de dir Wagner, perquè este xic s'haurà anat ja, no sé, està protestant, no sé com estarà. Sentiu el tuba, per favor, me feu el... me fas... Anem a acabar dient jaja, jaja, jaja. Escolteu, perquè el tuba li fa la burla, escolteu? Una altra vegada, per favor. Silenci. Silenci. Bé està. Acceptem. Després, bueno, sí, jo crec que ara el consell serà bé. Després d'aquest número, tocarem un altre instrumental, on diu tot el que passava en la taverna, tot el que passava, totes les persones que anaven a la taverna i tot el que feien a la taverna. Sí? I és un número més ràpid i més rítmic. Així que anem a començar el tercer bloc. In taverna. I una cosa que jo brinde per tots vosaltres perquè ho esteu fent super bé. Brinde per vosaltres.
Moltes gràcies. Continuem amb la meva part favorita. Aquest quart bloc parla de l'amor. Superbonito. Sí, aquest quart bloc parla de l'amor. I l'amor, oh! M'agrada això de l'amor. I aquesta paraula va representada per una soprano. Una soprano. Sabeu que les sopranos són de les xiques, les veus més agudes. I aquesta soprano parla en el primer moviment d'aquest bloc que l'amor vola per tot arreu. L'amor està per ací i ella, en el següent, que es diu la balança, diu: què faig? Em queda l'amor o el deixo? Què penso que passarà? Que se'l deixa o se'l queda? Se'l queda. Senyor Goliat, vostè què pensa? Claríssimament, quina pregunta em fas? Jo pense que es queda amb l'amor. Es queda. Oh. Molt bé. Sí, es queda amb l'amor. I per acabar esta part de l'amor, per acabar aquesta part, comprovareu com les sopranos són les veus més agudes de les xiques. Perquè li canta al seu amadíssim, diu, dulcíssime, dulcíssime. Però ho diu superagut, cridant-lo perquè vinga a estar amb ella. Sí? Comencem amb la part de l'amor.
Qué bonito, ¿eh? No pasa nada. ¿És aguda o no? Espectacular. Molt bé. Per acabar, aquest ens queda l'últim bloc. Per acabar, estem tan pletòrics de que hagi vingut la primavera. S'ho vam passar bé en el Prat. Després, hem estat en la taverna, hem conegut a l'abat. Hem conegut a l'abat. Després ha vingut l'amor. En forma de soprano, que ho ha fet superbé. I ara acabem. I acabem en dos números. Primer, Ave Formosíssima. Estem tan contents que la van a tocar tots. Van a tocar un so molt ample, tots a la vegada, un coral supergran, com si fossin un gran cor. I per acabar, com la roda de la fortuna, és una roda que roda, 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 roda i roda, ja hem pegat la volta sencera i estem una altra vegada en el punt alt. I què hem cantat quan estàvem en el punt alt? O Fortuna. Tornarem a fer-ho Fortuna i acabarem. Xics, ha estat un plaer contar amb este super megacor que ho ha fet super bé i moltíssimes gràcies.
magnífics intèrprets, tant vocals com instrumentals, magnífic equip tècnic, brillant públic que hem tingut avui i que tots junts hem pogut gaudir d'aquest espectacular concert didàctic sobre Carmina Burana. Crec que tots ens mereixem un fort aplaudiment abans de començar a donar els premis, per a la qual cosa demanem la presència de la presidenta de l'associació Proeso i d'uns quants professors que van ajudar-la a repartir els premis. Us recordem que per accedir a l'escenari ho heu de fer per l'escala de la dreta. Val? Per tant, una vegada ho tenim tot preparat, reclamem la presència dels mestres de música dels centres participants que han guanyat els següents premis. Anem a començar primer per l'alumnat i després pels centres. Recordem que ho heu de fer per l'escala de la dreta. Amb el 5è premi de l'alumnat hem de cridar a Inés Perpinyà Montpó del Col·legi Hermex de Patraix. Amb el 4è premi a Aitana Galdón Monllor del CEIP Alborxí d'Alzira. Amb el 3è premi a Alicia Romero Osuna del CEIP Lluís Braille de València. Amb el 2è premi a Raúl Martínez i Conde del CEIP Jaume I de Catarroja. I amb el 1è premi a Paula Ortiz Climent del CEIP Miguel de Cervantes de Catadau. Un fort aplaudiment per a tots ells. Ens agradaria que pugin acompanyats dels mestres dels seus centres i així poder replegar també els premis dels centres participants. Amb el 5è premi el Col·legi Hermex de Patraix. Amb el 4è premi el CEIP Alborxí d'Alzira. Amb el 3è premi el CEIP Lluís Braille de València. Amb el 2è premi el CEIP Miguel de Cervantes de Catadau. I finalment també el 1è premi el CEIP Jaume I de Catarroja. Un fort aplaudiment per a tots ells i moltíssimes gràcies per la vostra participació en aquest concert didàctic. Moltes gràcies, ens veiem prompte.